Per a tota una generació, els noms de Valdric, Magnum o Jepi Fidel activen la tecla de la nostàlgia tan bon punt com són pronunciats. A jo també veia bola de drac, el guionista Josep Maria Bunyol fa un viatge a tres decades enrere per recordar alguns dels referents que marcaven l'entreteniment de l'època no només programes de televisió, sinó que el llibre intenta ser donar, oferir una visió molt àmplia de programes de ràdio també que, que van ser populars a l'època, com el Pastagança del Mikimoto, eh, discos, la música que s'escoltava, no només el boom del que es va anomenar rock en català, sinó reivindiquem els grups que hi va haver durant els anys 80, que sembla que no es fes res, i hi havia grups com el Double Bubble, en Gai en Gai i molts altres que també reivindiquem, o anant més enrere els discos que ens deixava el germà gran, no? el, el Pau Riba, el Sisa, la Dharma... El llibre s'estructura en petites seccions que repassen amb un toc d'humor i d'enyorança títols de programes, sèries de televisió, lectures obligatòries o expressions de l'època. També episodis esportius, com quan el Barça havia de patir per guanyar algun títol de tant en tant, o l'explosió que van suposar els Jocs Olímpics del 92. Bunyol garanteix bones estones de lectura per a tot un segment de catalans. De 30 en amunt, jo penso que en algun moment eh, aconseguirem despertar-vos un somriure o potser una llagrimeta.